Molt bona vesprada a tots. Bona vesprada a totes i a tots, i especialment als alumnes i les alumnes, als companys i a les companyes de l'Institut Joan Fuster de Sueca, que ara acabem el curs i podrem en uns dies descansar de la tasca intensa d'aquestes últimes setmanes. Bona vesprada a les famílies que han vingut a acompanyar els seus fills i a les seues filles i que han aguantat estoicament el nerviosisme i l'ansietat del final del curs dels seus fills i filles. Bona vesprada als i les exalumnes que ens acompanyeu. Us agraïm molt especialment que hàgiu vingut, alguns ja són companys meus. I finalment, molt bona vesprada a tots els que heu volgut estar entre nosaltres. Vivim temps difícils, què us he de dir, però calen illes de reflexió i de sossec per tindre la ment clara i la mirada atenta, per entendre el que ens envolta, perquè no ens enganyen i per intentar de millorar-ho en la mesura de les nostres possibilitats. Aquesta també és la tasca d'un centre d'estudis, si m'apureu, la més important. No puc entendre la tasca docent sense el coneixement, la reflexió i la crítica del món que ens envolta. Educar i formar és fer éssers pensants, capaços de transformar la realitat i de fer-la avançar. No puc entendre-la com una fàbrica de fer animalets submisos que acaten ordres, diga el que diga el senyor Wert. I en aquest sentit hem volgut escoltar la veu d'un poeta etern, de l'Ausiàs Marc del segle XX, li diuen, amb una lectura dramatitzada feta amb molta estima per a tots vostès. I per això mateix voldria agrair moltíssim l'esforç de l'alumnat de primer de batxillerat B i una persona que no és del B, que és Carles, que llevant-se temps d'estudi i de descans han fet possible aquesta petita mostra de l'univers estellers. És en aquestes activitats on la nostra ànima, l'ànima civil, més s'eleva. És quan participem de la cultura en majúscules, quan ser estudiant es converteix en quelcom d'important. Perquè no hem d'oblidar que les coses més importants de la nostra vida són aquelles que ens eleven l'esperit, les que no serveixen per a res, però ens fan ser millors. Escoltar música, contemplar la bellesa d'un quadre, d'una escultura, d'un edifici, emocionar-nos amb un llibre, amb la mirada d'un ancià, amb un poema. En aquests temps de desgavells i transformacions, d'angoixes i penúries per a tantíssima gent, ens queden pocs refugis que no costen diners, i un d'ells és la lectura. És per això que cal elogiar especialment aquests alumnes i aquestes alumnes que han fet un espectacle modest amb moltes i moltes ganes. I me n'ix del guió. El que veureu esta nit per a mi és especialíssim, especialíssim. El que han fet estos xiquets en 2 dies no té nom. Si la meva tasca sempre és preciosa, si jo soc feliç fent el que faig, amb aquestes coses soc immensament feliç. M'agradaria moltíssim que es fixareu en l'esforç que han fet perquè té moltíssim, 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 moltíssim mèrit. Hauria de pagar per haver conegut aquests xiquets. Moltes gràcies i bona nit. Gràcies. Bé, vos deixo en seguida als alumnes, però per favor no aplaudiu entre peça i peça, perquè si aplaudiu entre peça i peça tallem la història, tallem tot l'univers que hem d'intentar crear. Moltes gràcies. Amb vosaltres, els alumnes. Aquesta nit hem volgut mostrar-vos un petit tast del que hem fet al llarg del curs a l'institut, on estem formant-nos per tindre algunes oportunitats en un món en què prosperar és ara una mica difícil. Però l'esforç, l'entusiasme i la resistència ens donaran la força necessària per avançar i aconseguir els nostres somnis. Sí, he dit somnis. Ja sabem que tot està molt complicat, que no ens donaran res, que potser ens haurem d'anar fora per treballar. Però no per això renunciarem als nostres somnis. Sense somnis, sense utopies, el món no avançaria i nosaltres som el futur. Nosaltres som els que tenim el poder de canviar el món i en tenim la ferma convicció que podem fer-lo millor del que serà. Per a concloure el curs, hem triat, com no podria ser d'altra manera, un poeta nostre, del poble. Un poeta que era capaç de transformar qualsevol situació quotidiana en una obra d'art, de fer de les coses més quotidianes un poema. Un home estimat pels seus fills i els seus nets,
un home que adorava la seva dona, Isabel, el seu camí, la seva drecera. Hem volgut fer-ho perquè aquest any hem commemorat els 20 de la seva mort. Potser sembla que no és una data significativa per a commemorar, però en el cas de la nostra llengua, de la nostra cultura, qualsevol ocasió és bona per mostrar els homenatges que hem fet que ara nosaltres, a pesar de tots els atacs, continuem parlant, llegint, escrivint, estimant, plorant, en definitiva, vivint en valencià. Esperem que us agrade i volem donar-vos la benvinguda amb paraules d'Estellers. Sabia que vindries, que era l'hora de parar taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera, amor i més amor d'aquell que sent, la pentecosta de l'amor, l'advent, i en el vent, el gran cri de la bandera. Tenia a punt, amor, totes les coses, perquè sabia que vindries ara, amb un escàndol de sonets i roses. Amor i més encara, i Ave Maries, i vitralls, i alosses, i tots els blats novells de la tarara. L'univers d'Estellers comença un 4 de setembre de 1924, a Burjassot, un poble de València, un poble eminentment agrícola, com ho eren aleshores la majoria dels pobles dels voltants de València. Ací em pariren i ací estic, i com que em passen certes coses, ací les cante, ací les dic. Ací em pariren, ací estic, ací treballe i done besos, ací agonitze i ací em ric. Ací defenso unes collites, 10 veritats i 4 mites. Ací em pariren i ací estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos, d'afans ric. Cal l'amor i les parelles, que viuen, veuen i se'n van. Canta un amor de contraband. Cant l'amor, canta els amants. No sé tampoc si això són cants. Dir les coses que venen, van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Vicent Andrés prové d'una família de forners, i això és clau al llarg dels seus versos. Les referències al carbó, la llenya, el foc, la gola del forn, el rent, les llavors, la farina, el pa. Son pare, Vicent, treballà de paler en un dels forns de la família i ensenyà l'ofici de forner al seu fill, el poeta. Venies d'una llarga família de forners, i a tu t'agradaria ser forner, com els teus, i entrar feixos de llenya, de pinassa en el forn, i fer el rent en caure el dia, com el feien, i a mitjanit anar al forn per a pastar, creuar amb una ràpida ganiveta la pasta i escombrar lentament, prendre el foc al forn, ficar el cap al forn, aquell infern de flames que olea intensament al matí del garbí, pujar al cabor, aquell calor humit, i deixar caure el pa, aquell pa cruixidor i aregle a les paneres, i tripular el forn. Fer-hi créixer el foc, o fer-lo mimar. Tu series forner, com ho feien els teus, i a costat del teu pare prengués l'ofici. Nit a nit, dia a dia, ja en tens enyorança. Una amarga enyorança, per tota la vida, et creu al pi de banda a banda, amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els raps en la carn, aquells dies salvatges quan entraves els feixos de pinassa en el forn.
El nostre poeta il·lustre també va ser xiquet, i com tots els xiquets, li agradava jugar. En aquells temps, sobretot al carrer. Un carrer aleshores ple de vida, de gent passejant, de crits, de porteries improvisades. La xoia pura del carrer es va rebrir les mans de tendres grapalls d'aigua. I ens reiem, bobament ens reiem. I a tots els muscos era l'aigua viva del goig, vinguda entre les herbes i les llebres. Anàvem sense cap motiu desitjant bona nit al matrimoni vell i prement nostres cossos calladament en veure aquella jove mare donant el pit al fill. Viure'ns era un regal, un teuladí de fang amb 2 plomes pintades de futxina, un cavalcar corsers de cartó grocs i verds, com en una sardana de xoguet, fent-nos senyals dient-nos: «Adeu, adeu, amor, mai no t'oblidaré». La vida ens era una sorpresa, una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristall, un silenci, un desirrament, un estupor, un rellotge parat que algú ens havia donat perquè a la fi el poguéssim obrir, com des de nits volíem, i no tenia res interessant a dins. I es tornarem a riure. El temps estava en l'aire, i allargaven les mans cercant grapalls de temps, però el temps tampoc no era. Només era la xoia del carrer, i els crits «Gol, gol!» dels infants que jugaven al futbol en sortir de l'escola. Quina joia immensa escoltar les paraules del poeta quan ens parla de la quotidianitat. I per a alguns de nosaltres, quants records. I del menjar, dels productes de la terra, d'aquesta terra tan i tan estimada per Estellers. Es fa cançó, elixir per al paladar, èxtasi. Res no m'agrada tant com el ramar-me d'oli cru el pimentó torrat allà te'n tires. Canta llavors, distret, raonem l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat, que el desgracia, sinó amb aquella carn llarg que té en llevar-li la crosta socarrada. Les poses del plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres, en l'oli, que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaira avidament, eucarísticament, el mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. La vida tota li era propícia per gaudir, de la seva dona, dels seus fills, dels amics, de la bona taula, de les faldilles de les xiques joves, del sexe, de les coses més normals del món, del seu i del nostre. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest ravenet, aquella tendre. Què dieu d'aquest just? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquell pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passarell, aquell melic, com la primera dent d'un infant. La seva terra va ser quasi una obsessió. Cantar-la, murmurar-la, reivindicar-la. Una terra de vegades amable i de vegades aspra. De vegades trista i de vegades joiosa. De vegades covarda i tant d'altres valenta. Xàtiva, la socarrada. M'aclama tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna, mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins. M'agafa a tu, os que més estimava, i canta el jor del matí limitat, el clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre en la clau al pany. El net destí, la sendera de llum, sempre a la nit il·luminat, en terc, un vell futur, una augusta contrada.
Seràs el rent que fa pujar el pa, seràs el solc i seràs la collita. Seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada. Seràs confí on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera. L'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que en retornava sempre. Isabel no sols és la meva companyera, la gran companyera. És la gran dona que Déu m'ha donat o que me l'ha deixat en prèstic. Si jo he pogut escriure tant i borrar tantes quartilles, ha estat exclusivament per la dona que tinc, per la meva dona. A la meva dona no sols li dec inspiració de molts moments, sinó el fet d'haver escrit tant. He aixecat mentre escrivia el cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, amunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gressol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim. El cos és vel com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ajuda molt, de nit, mentre escrivia entre papers i fortuïtes síl·labes, com qui a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo t'evoque i et mire aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills, amb claredats i explosions de mar, per un amor que se'ns endú plegats. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calci de coets. Secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable. Aquest amor salvatge d'un país que havem creuat estimant-nos moltíssim, des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'un olor de gesmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i segueix el camí. I el teu nom i el meu nom, escrits en la paret, en aquella paret plena de cors i rúbriques. Per Estellers, l'amor era estima, però indestriablement també sexe. El sexe, deia, és per a viure'l d'ell en realitat i després escriure'l. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara en pren aquell vent, o l'amor, i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdoni el cas senyor López Picó. Es desperta, de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negligentment besante, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot i això i allò.
No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Estellés viu la guerra i la postguerra. Una postguerra amarga, bruta, assassina. Tot era dol, grisor, por. Els amors furtius a les últimes files d'un cinema. La car venuda d'una dona pobra. La foscor, sempre la foscor. Et casares de dol, com de dol vares rebre al poble la primera comunió. De dol sempre. El dol sobre el teu cos en els dies solemnes. Sempre de dol. Les cames llargues d'adolescent que creixia de pressa i sense vitamines. Aquelles cames llargues i quasi sense gràcia. Aquelles cames tristes. L'estiró de la guerra que et va fer dona abans de la primera sang. Aquelles cames que tu no sabies com posar, que sense tu semblava que creixien. Trista, trista València, quina amarga postguerra. Ens ompliren d'espaces la sintaxi, d'arcàngels durament immutables a la porta dels cines mentre reivindicaven prades de Garcilaso. Marbres asexuats, velant sempre, velant sempre les armes i velant la retòrica. Carregaments de sucre que desapareixien de la nit al matí, si ho viu no me'n recorde. Els camions sinistres que duien l'estraperlo. L'home palpava un cos adolescent mentre ella es menjava un pastís sense participar en allò que al seu cos feroçment succeïa. També veure pel·lícules, o millor, somiar. El Col i el Metròpol, el Tiris, en fan dos, el Goya. Quina gana de contemplar pel·lícules. Ens seguien el curs amb tota atenció, mentre les mans anaven palpant els llocs secrets. Oh, Sunión! La pantalla oferia una Sunión d'una sala exaltada de vida i llibertat, de possibilitats lluminoses de viure. No s'havia apuntat mai a ningú partit. Ell de casa a la feina i de la feina a casa. Una nit, en la guerra, el tragueren de casa i el mataren a Bétera, prop dels forts de la Calç. Els morts tots plens de mosques vora les carreteres. No feu res i ell en va salvar molts. De dol sempre. De dol per a tota la vida. La mort serà un altre dels grans temes d'Estellés. La mort, que també arriba a ser una cosa quotidiana, desgraciadament quotidiana, amargament quotidiana. Tant que de vegades el porta a escriure d'ella un moment més de la vida d'un qualsevol, d'un veí. El mort, que no s'havia mort en casa, el dugueren a casa, agrapats, tots, i es despenjava un braç del mort, i el cap se'l ficava dins la butxaca a l'altre. Tots el duien, solícits, raonant-li com si li hagués sentat mal el conyac. I mitja barra li penjava el mort, i aquell que li buscava les ulleres, com si buscàs entre espardenyes un xerani per posar-li a una orella, com si fos el detall que li faltava. Tocaren a la porta, obrí la dona i li deixaren en el bancalet. I encara algú va dir, no som ningú. També la mort li va servir per homenatjar alguns dels seus amics. Va ser també això, amic dels seus amics, un sonet quasi de broma, un poema que fa l'ullet dels seus companys de lletra, de lluita, ell que es considerava un entre tants. Em moriré escrivint els millors versos de l'idioma català en el segle XX, amb el perdó de Rosselló i Salvat, amb el permís de Pere IV i Espriu. Foix plorarà moltíssim en saber-ho i inútilment intentarà un sonet, l'únic sonet que li serà rebel i mai no passarà del tercer vers. Fuster, Ventura, no digueu que no us he avisat a temps, en els papers faran elogis precabuts. Oh, sempre es necessita certa perspectiva.